Des de contactes porta a porta amb els veïns fins a patrulles per analitzar el territori i l'estat dels camins de Collserola. Aquestes accions són les que farà fins al 10 de setembre la Guàrdia Urbana per evitar incendis durant la campanya d'estiu. El que fem és doncs, revisar com estan les carreteres, el costat de les carreteres, els marges de les carreteres, perquè no estiguin bruts, no hi hagi nerves, no? també amb algunes urbanitzacions. A més a més, també hi ha una feina molt important, que és la de mirar i revisar que els camins forestals estiguin oberts, es pugui passar. També els bombers estan en plena feina de preparació de la campanya. Comproven el funcionament dels hidrants, l'accessibilitat dels barris o els punts de trobada establerts. És una presa de coneixement del terreny eh, perquè tant les eines que tenim al nostre abast, que són els hidrants per abastir-nos d'aigua, com els accessos, estiguin en condicions. Llavors, quan es detecten deficiències, es passa notificació a l'organisme competent i llavors s'arregla de cara que quan comenci la campanya estigui, estigui tot en perfecte estat. Serà el mes de maig quan s'activarà ja plenament la campanya forestal d'estiu i entrarà en funcionament la dotació del Parc de Bombers de Vallvidrera, que permet un més ràpid accés a Collserola.